A internet hi ha 283 dominis. Alguns dels més coneguts són el .com, el .net o fins i tot el .es, però cap d'aquests es troben entre els més segurs. El darrer estudi publicat per l'empresa de seguretat informàtica McAfee situa en canvi el .cat entre els més segurs del món, en concret a la quarta posició. Després de 5 anys hi ha més de 46.000 pàgines registrades i el .cat s'ha convertit en un referent per moltes altres comunitats arreu del món que volen tenir un domini propi com el Quebec, el País Basc o Escòcia. De fet, ells ens tenen com un referent, d'alguna manera, i nosaltres en aquest grup de dominis els hi donem un cert suport estratègic, per dir d'alguna manera, no? És a dir, estem oberts a col·laborar amb ells, a explicar una mica com funciona tot plegat. Tenen certes complexitats i a més és car, és molt més car que quan es va demanar el .cat. Ara s'estan demanant ja d'entrada de l'ordre de $185.000, només d'entrada, perquè t'examinin el dossier, no? I això bé es pot complicar més si després, per exemple, hi ha la contingència que dues entitats diferents demanen el mateix domini. No els serà fàcil perquè l'ICANN, l'entitat que regula els dominis, és reticent a concedir més llicències per a dominis que no es corresponen a estats.